El 5 de gener de l'any 1960 sortia el primer número de la revista Bellpuig. La publicació naixia vinculada a l'Església i amb només 4 pàgines d'extensió. Aleshores, la revista se feia Artà, una imprenta de l'activitat, i se feia tot de tipus. Dic que no hi havia offsets en aquell temps, res, sinó que se feia tot de tipus. De bona feinada, però se van fer 4 planes del primer número i durant bastant de temps. És a dir, no molt de temps. El pròxim any jo n'hi ha 8, després 12... Però de 12 ja no passaran gaire, perquè duia molta de feina. L'arxiu de la revista Bellpuig conserva exemplars dels 823 números que s'han publicat fins al moment, una important font històrica que ara s'ha digitalitzat en un DVD perquè tothom hi pugui tenir accés. Ja crec que la revista Bellpuig, sobretot amb aquesta edició del DVD, el que han fet ha estat aportar una eina, ja no només per la gent d'Artà que la té a la revista, sinó sobretot per la gent externa, que quan vulgui tenir una referència per estudiar el que ha estat la història d'Artà, haurà d'acudir a Bellpuig, segur, però... Han passat 50 anys del naixement de la revista i la redacció del Bellpuig s'ha adaptat als nous temps. Internet i els nous programes de maquetació faciliten ara la feina dels redactors, 3 artesans que treballen de forma desinteressada perquè la revista pugui sortir al carrer cada 15 dies.